i és el moment de cuinar, el moment de saber què fer. A més, de cuina és el que més se parlarà durant aquests dies, de lluita de cuines, de veure qui cuina més, si jo, si la meva cunyada, si la meva sogra. Bueno, és una guerra de menjars on sortim perdent uns mentre pensem que sortim guanyant. Correcte, com tota guerra. Estàs menjant a tope? Estàs menjant a tope? Sí. Però per culpa d'una gent que està competint a veure què té. A veure qui és millor. A veure qui és millor i tot això. Quin relleno del pavo era millor, com Gerard, totes les pel·lícules. Gerard Fabregat, bon dia. Bon dia, Jordi. No, no som molt de rellenos de pavo per aquí, no? Pavo rellenos. Aquí, al principi no ho veurem tant. Ara encara em trobo gent que sí que fot relleno. Sí? A casa meva tota la vida s'havia fet relleno. Fins que s'agafa el pavo, però el pavo, com si veu a les pel·lícules americanes, que és un pavo sencer, sí, sí. I talle... jo ho he vist, el pavo allà talladet i te'l donen. Però jo no he vist enmig d'una taula el pavo. Hòstia. Amb el cul a l'aire, amb tot el cul ple de coses. A casa nostra sí. Ah, sí? A casa nostra sí. I com és talla? Perquè allò n'hi ha molt d'os per tallar, és molt difícil. És fàcil, i com un pollastre, vull dir, és un pollastre en tamany gran, però és fàcil de desmuntar, és tipus un Lego. O sigui, què es fa això? Que es fica el pavo damunt? Vale. És que ara me ve la imatge del cap de Friends, jo era molt fan de Friends. Olé. Quan Mònica Geller s'ha de ficar dins del pavo, perquè Joey ho havia fet. També hi ha un gag de Mr. Bean amb el pavo també, sí. Ficant-li, és veritat. Jo ho recordo, no fa molt, vaig tornar a mirar un capítol de Mr. Bean i vaig dir, hòstia, jo me'n ria molt en aquest home i ara no em fa gràcia. Ara no fa gràcia. Ara està, tots els pavos deuen estar ofesos, sí. per lo que he de fer, no? Demanem perdó a l'associació de pavos de Catalunya. També hi havia un gag de Mr. Bean on sortia Mr. Bean amb la barqueta oberta davant de la reina d'Anglaterra. Ai, mare Déu. Ara això, que ofensa, que I ofensa. Això, avui podria ser motiu de guerra. No, de censura, censura. Sí, ara se censura tot. Que és el programa. Sí, sí. Bueno, contra el que no s'aixequin i se'n marxin, que claro. És el que ara el que se fa aquí, em poses això. Quan no t'agrada una cosa... T'aixeques i marxes. Això és el que podria fer durant els dinars i els sopars de Nadal, que poguessis fer. Tu imagines amb el cunyat? Perquè això... I tu que no t'agrada, clar, amb el saló de ple. Amb el saló de plens ho fas i ja està. Però en un sopar de Nadal, a veure si tenen nassos. Claro, t'has de tornar a veure la cara a la família, o sigui que... M'agradaria veure tots els polítics que avui s'han aixecat, perquè ha hagut un problema avui al ple, a veure si tenen nassos d'aixecar-se durant el dinar o el sopar de Nadal. Jo m'aixeco, no m'agrada! S'han aixecat, han marxat, ja ui, ja està. Ja està. S'han aixecat i ja està. Però tu t'imagines ara que facin el mateix... Ah, no, no som capaços. No. Durant el dinar i el sopar de Nadal, fes-ho davant de la sogra, aixecar-te. Ens invairia la vergonya d'una manera... Claro. I una covardia... Claro, davant de la sogra no t'aixecaràs dient no m'agrada, me'n vaig. No m'has avisat del menú que hi havia. No m'agrada el relleno del pavo. No m'agrada el teu relleno del pavo. La sogra no. Ja està, vull dir... caput, ratlla i creu. Ja, però al ple no sé què ho fan, però aquí no... Perquè ningú els diu res. Els entrevistarem. Valdria entrevistar les sogres de cada un dels que estan... Ho fan a casa vostra? Això ho fan a casa... S'aixequen? I si no ho fan, vale, però i si ho fessin, què faríeu? Sí. Què diríeu? Bueno, avui serà el que més se parla avui en Amposta, és d'aixecar-se, però m'agradaria traslladar-ho a la... A les taules de les familiars. Què t'anava a dir també? Com està el tema del concurs amb l'arròs? Hòstia, bé, molt bé. Mira, fa dos diumenges vam quedar un grup de cuiners. Estàs molt ben fils, sí o no? Sí. La gent, Lluc està ultra mega disposat. Fa dues setmanes vam quedar per fer una menjada, vam quedar uns amics que s'han obert un restaurant allí de la Barcelona. No em vau convidar a mi. El Burinot, heu d'anar, és minja de categoria. Mi... Gavi, Salva, us estimo, que bé que ens vau tractar i que bé que vam menjar, tio. Però a mi no em convideu a aquestes coses. Perquè eren tots cuiners, era tota una taula fricada de cuina, tots, vull dir, tota la taula vam estar parlant de cuina, bueno. Gestió de cuina, sí. Gestió de restaurants. Bueno, però jo menjo i callo, no... I criticant, home, no... Tu has de ficar ajo, No, ja ho va. Si entres en aquesta taula... Bueno, has parat en Lluc, i què t'ha dit? I vam parlar, i vam dir que sí, i va dir que perfecte, però que volia un altre partit de volta, va dir, jo aniré, però un altre tornada. Claro, s'ha d'anar a camp contrari, també. Pujaràs tu a Girona. I va dir, hòstia, una locura que em van dir quan ja portàvem tres copes de vi, sí. Era que podríem fer selecció, vull dir, selecció del nord i selecció del sud, vull dir, els millors cuiners d'arròs del sud... contra els millors cuiners d'arròs del nord. Què vaig pensar? Hòstia! Això m'agradaria, també. També seria... I a més de jutge durant aquesta... Sí, seria... Ja, jo vull ser jutge, dieta, també. Estaré de dieta... Jo no participo, jo vull ser jutge. Vull dir, fartar-me dels millors arrosos del nord i del sud. Jo ho tinc que proposar, això, És batalla de cuiners amb arròs d'allà, amb cuiners amb arròs d'aquí. Sí. A veure qui fa...
no? Sí. La batalla final. Sí, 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 sí. És que the final battle. Mare de Déu, només d'imaginar-me allí el cara a cara de nord-sud allí, hòstia. Sí, sí, a més jo me veig a la escenografia un davant de l'altre, sí, cada sí, home, sí, sí, sí. Foc de llenya. El careo, seria lo correcto, que jo crec que ells no saben fer un foc de llenya. No ho saben, no, és que no. Què han de saber? Què han de saber els de Girona? No tenen... Anar a la platja d'aigües cristal·lines? Claro, no tenen sarment per a fer... Què tenen a veure de sarment? Què tenen a Girona? No. Què tenen a Girona? Tenen? Neu? Neu? Què tenen? Neu? Neu, unes cales molt boniques... Sí, ja està, I el Roca, però què són els Roca? El Roca, què són els Roca? El Roca... però... El Roca contra tots poden guanyar. No? Però... No sé. És que... És Thanos, saps, Roca? Roca és Thanos. Sí, Thanos. Te fan un xiclet de dit i desapareix l'arròs, eh? Estos te van... Però bueno, seria guai, la idea estaria guai. A mi m'encantava. Van dir si hi havia la possibilitat de fer xaquetilles amb els logotips... Això seria buscar promotors i tot això. Hòstia, això és... Jo això ho he de parlar amb els regidors de l'Ajuntament, a veure qui els hi sembla. Ho hem de fotre bé, sí, Jordi, per favor, ho hem de fotre bé. Estàs parlant amb ells, ja? És que avui crec que els polítics d'aquí no estan per parlar d'això. Avui estan tots... Avui no toca. Avui qualsevol polític que trobis d'Amposta estaran parlant del mateix tema. Saps? D'aixecar-se i no aixecar-se. Tu ho faràs a casa de ta sogra? No, jo no... Jo no, jo a casa de ma sogra no m'aixecaré. Davant de l'alcalde sí, però el de la sogra no. Però no, però la sogra no t'ha passat el menú? No t'ha passat el menú? O te'l passarà dos dies abans. M'agradaria també jugar amb ells amb el joc de la cadira. Oi, va. Sí. Clar, que en lloc d'aixecar-se s'han de sentar. Sí, sí. També seria... Ens agafarien unes rampes a les cames. Seria molt xulo, no? I seria tot mentre un... Mira quina idea més bona. Va llegint el pressupost que han proposat a l'equip de govern, quan acabi de llegir-ho, en el moment que vulgui, s'han de sentar, s'han de sentar, s'han de sentar. Ui, no? M'encanta, m'encanta. Aquest joc està guai, també. En streaming ho fem. Vinga, va. Però de moment proposarem als polítics... Que a veure si podem organitzar aquesta batalla d'arròs. Jo veig a nivell turístic pot ser bastant interessant. Pot ser xulo. El primer any, millor costa el primer any, però el segon any ja seria la sí, pepera. Sí. Ara hem de buscar el premi. La idea està guai. Ara fa falta que mos escoltin, jo que sé, una cooperativa que tinguin un arròs d'aquí. Sí. Per promocionar-ho. Sí, una cooperativa... Una càmera arrossera. Per exemple. Per que tingui exemple, un arròs... No que sé, que tingui que creguin que tenen un arròs bo. Bo, que tinguin arròs bo. Dels millors. Dels millors. A veure si són, realment ho tenen. Amb denominació d'origen. No, em sembla que no ho tenim aquí. No tenim... És que el conflicte que hi ha amb arròs de Pals és que l'arròs de Pals sí que té denominació d'origen. Però què és denominació d'origen? Denominació d'origen és que hi ha... uns regiments que diuen que aquell arròs s'ha cultivat de la manera que s'ha cultivat on s'ha cultivat, s'han seguit uns processos que s'havien de seguir. Ah, aquí també, no? I què ha de venir un senyor a dir-ho? No hi ha el sello, no hi ha denominació d'origen. Ha de venir un senyor que posi sí, el segell. Sí. Pues hem de cridar aquest senyor sí, i que posi el segell, ja està. La denominació d'origen jo m'atreviria a dir que ve a ser un sistema de traçabilitat, podríem dir, per confirmar una traçabilitat vale, adequada. M'atreviria a dir això. Bueno, jo des d'aquí, als oients d'Amposta Ràdio, hem de fer un change.org. Un perquè, què? Un change. Ah, hòstia, vale. Un change. Hem sí, de buscar sí, sí, firmes. Sí. Firmes perquè es pugui fer aquesta... Seria guai, un dia, que sigui la batalla de l'arròs. Sí. Jo el nom ja estaria... La batalla de l'arròs. Sí, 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 tal qual. The Rise of Battle. Sí. The Battle of Rise. The Battle of Rise of Catalonia. For Catalonia. Por Catalunya. Oh, és que seria... I el premi podria ser... Per al guanyador, un cap de setmana turístic a les Terres de l'Ebre. Pam, pam. Vale. Clar, però els que d'aquí, si guanyen els d'aquí, diran i nosaltres què és i ja vivim aquí. Ah, pues, els guanyadors han d'anar... Allà. Que això li podem dir, Lluc, tu has de moure el premi. Claro, tu que nosaltres ho mourem aquí. Tu mous el premi d'allà sí, i... Arreglat. O si no, pues, a un altre lloc. A Port Aventura. No? A Port Aventura no fan paelles, eh? Ho vam estar parlant l'altre dia. No fan paelles. No fan paelles. I hauríem d'anar un dia... Perquè està la Mediterrània. A mi me fa molta ràbia la Port Aventura pel fet aquest. Estan representant la Mediterrània, que és com una representació dels pobles de la Mediterrània, i només hi ha pasta. Pareix que per a ells només hi ha pasta a la Mediterrània. Pizza, Escolta, que la Mediterrània està a Catalunya, està a València... Focaccia, jo em vaig quedar loco. I em vaig quedar mirant i dient, hòstia, és veritat, no hi ha res, una truita de patata. És com si la Mediterrània, és com si la Mediterrània només fos italià. Sí. No, la Mediterrània... se menja millor aquí. Però és ridícul que passi això aquí. A més aquí. I dius... A més aquí. És que quina ràbia els italians, jo em diuen, quina ràbia. A mi em fan ràbia quina els italians. Ràbia. Avui venies a parlar per ajudar-nos una mica. Sí, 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 sí. Avui, què ens vols ajudar? Avui no portem recepta. Avui portem quatre tips, quatre truquets per fer d'aquell pavo
relleno o no relleno, sí. Surte perfecte. Quin problema hi ha? Jo, a casa meva, estos trucs només s'estan fent ara a casa meva, a partir que em vaig fotre jo la cuina, com a bon friki que soc, vale. Però no es van fer. Abans no es feien. La meva mare fotia el pavo dins el... del forn i arreando, relleno a punta pala i arreando, ja està. I recordo que l'arruixava en el suc, vale. Que veurem que això no s'ha de fer. No s'ha de ruixar el suc que cau del pavo damunt del pavo, com si fos un pallastre a l'asca. Si el vols cruixentet i que surti marró, no s'ha de fer. Vale. No s'ha de fer. Vinga, va, pues truquitos. Seguimos ahí, vinga. El primer que haurem de fer, la nit abans de coure el pollastre pavo avestruz, haurem de fer una mescla de sal, 250-300 grams de sal, amb 2 cullerades de sucre moreno. Vale. I les espècies que ens donin la gana. Jo foto ralladura de 2 llimones, d'una taronja, fico una mica de timó, fico una mica d'all en pols, i aleshores agafes tot allò, ho mescles, i embadurnes tot el pollastre. Vale. Tot embadurnat. El pavo. El tito. Jo és que enguany he comprat capon. He comprat. Què és capon? És el pollastre, però capat. A Luisa no ho havia comprat. Capat, què vols dir capat? Doncs... Sense ous? Tristràs, sí. O sigui, però, i que té més gust? O s'unfla, tio. Ah, quan no té testicles, es fa gros. S'unfla. Sí. Ah, no ho sabia. Capon, sí. Se diu Capon. Es diu Capon. Ah, Capon també és el personatge xino d'Indiana Jones en el Templo Maldito. Hosti, ah, no. És Tapon, és Tapon. Ah, digo, hòstia, no ho recordo. Tapon. Potser ho vam ficar. Doctor Jones. Sí, oh, el nen. El nen. Hòstia, Tapon, és veritat. És Doctor Jones. És Tapon, és veritat. És veritat. Bueno... El ave que desees cocer. Vale. L'embadurnes amb la mescla i el fots 7 hores, 8, a la nevera. Uh-huh. El dia següent, quan et despertes, el traus i li traus tota la marinada, ho traus tot. Vale. Jo inclús faig una mica el friqui i agafo inclús un secador perquè ha de quedar la pell molt seca. Veureu que solta bava, vull dir, fa com una babositat. Molts de cuiners diuen, no, això no s'ha de fer perquè perd jugo. No és veritat. L'únic que estem fent és dissecar una mica la pell perquè al moment que es forneja queda la pell molt cruixenteta, és com una mini curació. Vale. Vale? Llavors les deixa ben sec. Què és el que ens dona la textura cruixent? És l'absència d'humitat. L'absència d'humitat és el que ens dona les textures cruixents. Per això és una galeta és cruixent. Vale. Perquè no hi ha humitat. Perquè no hi ha aigua. Correcte. Quan queden blanes? Quan han absorbit humitat de l'ambient. Vale. Pues en la pell el mateix. Jo inclús li passo el secador perquè quedi ben sec. Vale. Abans de ficar-lo al forn. Sí. Vale. Sí. Aleshores, una vegada ja hem fet això, hem de tenir en compte que la petxuga sempre tardarà més en fer-se. Sempre. Per tant, què hem de fer? Ho embadurnarem tot amb oli, una vegada, res, 3/4 abans d'enfornejar, ho embadurnem tot d'oli i li fotrem damunt del pit del pollastre 2 bosses de gel. Vale. Això és... quan el meu germà em veu fer això, es partís la caixa. Em diu que sóc un friqui de mucho cuidado. Però funciona, perquè gel és la petxuga, gel és el pitram del pollastre i fas que la cocció tarde més en arribar en aquelles parts, a la petxuga. El deixes allí un bon raton al gel durant uns 15 minuts i després li traus este gel, el fiques de cara baix a la bandeja i fiques les verdures que vulguéssiu a la bandeja. No fiquéssiu gens de líquid, ni caldos, ni alcohols, ni aigua. I ho fornegeu. Temperatura entre 170 i 180 graus. I 10 minuts abans d'acabar la cocció li pegueu la volta al pollastre. Com sabeu que queden 10 minuts més o menys? La petxuga està al punt quan claveu un termòmetre i està a 65 graus, o claveu un palillo, arribeu fins a l'os i veu que no treu gens de suc. Vale. Quan veu que treu una miqueta de suc, ja està bé, ja en la temperatura residual ja es farà. I la cuixa hauria d'estar sobre els 70 graus. I el mateix, el mateix truquet. Claveu un palillo i si veu que no solta suc, és que ja està. Vale. I ja el podreu traure. Si veu que la cuixa encara li falta i la petxuga ja està cuita, que amb tots els truquets que he dit pot passar, fiqueu paper de plata sobre el pollastre, sobre el pit, i deixeu 5 minutets més, 10 minutets més, i segurament en aquest interval de temps ja s'acabarà fet tot el pollastre. Tindreu un pollastre al mig de la taula, dorat, perfecte, amb la pell cruixent. Que bo! Xispum! Que bo, quina... I això queda bé, ja. Queda perfecte. I no pot ser ara, ja, Nadal? Ostres, doncs jo tinc més ganes, ja. Bueno, això és la manera de fer el pollastre. És el dia que em salto la dieta. El dia de Nadal és el dia que em salto la dieta. La dieta existeix per saltar-se-la. No, per favor, no. La dieta existeix per saltar-se-la.
La dieta és... Jo me salto la dieta. Mira, avui Sandra Nebó a la ràdio ens ha dit tips per a no agobiar-nos, no angoixar-nos durant aquests dinars de Nadal, que molta gent s'angoixa i ho s'ho passen molt malament. Jo si m'angoixo m'aixeco de la taula. No, no t'aixeques de la taula. Que tothom quina mania té d'aixecar-se avui. No, no, que això que no s'han d'angoixar, que disfruteu dels Nadals, mengeu sí. I després ja això és... Ja lo bajaremos, chicos. Que si tenim boca és per algo. Claro. I si tenim cul també. També. Pues correcte, correcte. És veritat, no? I, que són 3 dies de menjades fortes? Bueno, 3 dies. Però i... són 3 dies de menjades fortes, però que tampoc no fa falta... Que és mitjà, el sopar, pots... Ja està. A veure, jo sóc... Amb pastanaga. Jo sóc una mica animal i em faig un sàndwich amb el reino del pollastre, tio. Calla, calla, és que m'hi salta una gana, ara mateix. No tu pots arribar ni creure la gana que estic tenint. No m'he esmorzat, tant que no. No he esmorzat. Jo tampoc. No he esmorzat per l'hora que ja és hora de dinar, pràcticament. Doncs, Gerard, clar, ara els Nadals ja s'acaben. O sigui, de moment ja serà el tip d'aquest... Alguna cosa més que vulguis dir? Jo és no, que estic fent que temps avui. Tingueu, que, tinc... que tingueu molt bones festes, que sí. Disfruteu molt, molt, molt amb la família i que, sisplau, no us ofenguéssiu si el relleno no està bo i us haguéssiu d'aixecar. No, vos aixequeu, no, vos aixequeu. Heu de ser amics tots, hòstia. No, vos aixequeu, seu amics. Favor. A menys esteu sentats i dissimuleu que mengeu. Clar, clar. Dissimuleu, que va bé. Ja està. Dissimules. Miente com un bellaco, ja està. No fa falta mentir, dius, bueno, pues le faltaría esto. No? Que és el que hauria de fer tothom. Ja no m'aixeco, però jo crec que aquí no... faltaria això. Debateu. I allà amb la sola dia, pues fes-ho tu, a veure si ho fas millor. Claro, però, debatiu, però... que és bonic, debatre. Claro. Debatre. Claro. No, no aixecar-se i dir, jo no m'ho menjo, això. No jo no m'ho menjo, això. Claro. No, me voy a... no dona peu a una guerra. No m'ho menjo, perquè t'aixecaràs tu i després els nens que estan allí, jo també me... jo no menjo tampoc. Saps? I dones mal exemple als nens. Claro. Que tu els portes dient als nens, no? Que no vos heu d'aixecar. I tu que... vas i t'aixeques. T'aixeques a meitat dinar. I se muntarà tot el cacao i tot. Muñoz no, sempre diria, i les coses s'arreglen parlant. Clar que sí. No aixecant-se i enfadant-se. Per favor. Estos dies no estan per enfadar-se. No. No, que caig la mar, m'estic enfadant jo i tot ara. No, Jordi, no t'aixeques, Jordi. Que m'enfado i m'aixeco, eh? Sisplau, no, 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 no. No, tot això és una teatralització i hem fet una mica de metàfora sí. De la situació actual política aquí a Amposta. Molt bé, Gerard, doncs sí, que passis molt bons Nadal. Igualment, bon, bon Nadal, es diu bon Nadal, s'ha de dir bé. No és Nadals, bon Nadal. Bon Nadal. Es diu bon sí. Nadal. I bons Reis d'Orient. Igualment. No es diu Reis Max. No, són Reis d'Orient. Són Reis d'Orient, ja està. Ja són els Reis d'Orient. Avui no t'he demanat nom ni res. I tio. I tio. I que esperem que l'any que ve es pugui fer aquest Battle Rise, Rise of Battle, Rise of Battle, Rise of Battle o Battle of Rise. Battle of Rise, Battle of Rise. És Battle of Rise from Catalonia. From, això ja, és que jo estic veient i ho veig, eh? Jo li veig projecció europea, eh? Jo li, bueno, vamos. Jo crec que això és el que aunarà que Europa es torni a fer unida. Vinga. Vinga, doncs, Gerard, molt bon Nadal. Molt bon Nadal, molt bon Nadal. Adéu, adéu.